Bon dia a tots. Començam el segon lliurament, instal·lació i configuració de servidors d'aplicació, en segona part. En aquest lliurament veurem un poquet l'arquitectura web, que ja ho vàrem veure a la unitat anterior. Repassarem un poquet com era l'arquitectura web i veurem un poquet més en profunditat els llenguatges i tecnologies al costat del client. HTML, CSS, JavaScript i veurem una eina un framework de programació d'HTML, CSS i JavaScript, que és Bootstrap. A més, començarem a veure un poquet llenguatges i tecnologies al costat del servidor. Configurarem i instal·larem el PHP, el MySQL per separat i tornarem un poquet a veure com era el XAMPP. En aquest primer vídeo veurem un poquet el que és l'arquitectura web. Com ja vàrem veure, l'arquitectura web bàsica segueix un model client-servidor tradicional, on els clients accedeixen als recursos del servidor web mitjançant un programari específic anomenat navegador web. Aquest esquema ja el vàrem veure. Aquí tenim un servidor web. Aquest servidor disposa dels recursos que sol·licitaran els clients, que aquests recursos poden ser fitxers a HTML, CSS, JavaScript, encara que també poden tenir imatges, documents PDF o el que sigui. I els clients accedeixen a aquest servidor web mitjançant una connexió d'internet a cadascun dels dispositius. Podríem accedir mitjançant un mòbil, una tauleta, un ordinador sobre taula o un portàtil. Aquests ordinadors tenen instal·lat un sistema operatiu i a cada sistema operatiu hi ha diferents navegadors web. Mitjançant aquest navegador web escriuríem la URL en el navegador i amb un servidor DNS ens canviaria aquesta adreça URL per una adreça IP i aquesta IP serà l'adreça física d'allà on està allotjat aquest navegador, aquest servidor web. Llenguatges i tecnologies, com hem comentat, és diferent els llenguatges i tecnologies que podem tenir al costat del client i dels que tenim en el costat del servidor. Al costat del client tenim bàsicament el navegador i xerrarem de llenguatge a HTML, CSS i JavaScript. Són elements incorporats amb el codi HTML que s'han d'interpretar amb el navegador web. Al costat del servidor són elements que s'han d'interpretar al servidor web i creen elements del servidor que lliuren al client. Així, idò, quins són els llenguatges i tecnologies que utilitzarem en el client? Tenim HTML, que significa Hypertext Markup Language, que el que fa és descriure una estructura bàsica de lo que serà la pàgina web, només l'estructura. El CSS, Cascading Style Sheet, descriu la presentació de la pàgina web, és a dir, dona un format, dona un estil en aquesta estructura definida a HTML. JavaScript és un llenguatge de programació que millora la interacció entre l'usuari i la web. És un llenguatge en temps d'execució interpretat al navegador web. Hi ha algunes biblioteques de JavaScript que són bastant populars i que s'empleen molt, com Prototype, jQuery, React. I després, també, a part d'aquests tres llenguatges, podem trobar en el navegador que interpreta els plugins que estan instal·lats en el navegador web. I també podríem tenir pàgines web que tinguessin Adobe Flash, Microsoft Silverlight, Java Applets, encara que aquestes tecnologies estan sent reemplaçades ja per HTML5, ja que HTML5 ja té mecanismes per poder fer que les pàgines siguin més interactives emprant JavaScript. I això seria tot per aquest primer vídeo. Moltes gràcies.